Nou debat organitzat pel Fòrum 21 d'Esparreguera. Aquest divendres, dia 29 de març del 2019, va tenir lloc a la sala d'actes de Can Pasqual una nova sessió de fòrum que portaria per a nom Què passa amb el comerç d'Esparreguera? Un debat que comentaria amb la participació del Josep Maria Corrales, secretari de l'Associació Esparreguera Comerç, la Carmen Soriano, en representació dels comerciants del barri Font, la Mariona Masferrer i Ferrer, regidora de Comerç, Consum i Turisme a l'Ajuntament d'Esparreguera i també membre del Fòrum 21, i finalment el Josep Fusalba Brossa, representant del Mercat Municipal d'Esparreguera. Josep Maria Corrales és el secretari d'Esparreguera Comerç, aquesta entitat que plega uns quants comerços. No, que plega. Tenim a la Carme Soriano. La Carme Soriano no representa cap associació concret, però ella, en el barri Font, tenen unes altres problemàtiques diferents, potser del centre del poble, i també s'estan veient, estan parlant de diferents temes, i llavors doncs, la Carme Soriano serà una mica la portaveu de qui té companyes seves que estan en aquest tema també. I aquí ens falta el Josep Fusalba, no, ho dic bé, Brossa. Brossa Fusalba. No. És que, no. Fusalba Brossa, ho dic bé, és que sempre dic el pareix. En representació del mercat municipal, ell té una parada al mercat, ja m'ha d'avisar que vindria més tard que ningú, perquè és clar, encara que tanqui la parada a les 8, el Josep Maria dintre de tot el que té una vida normal, mira, tanques d'ús, baixa la persiana i ja està, però la gent del mercat han de treure tota la mercaderia, portar-ho a les càmeres, i això suposa una estona de feina, i per això de dir, jo vindré més tard, però també vindré perquè hi hagi un set present. Per tant, no, ho deixem aquí cadira reservada per quan arribi. Hem preparat quatre pinzellades, perquè aquí el que es tracta és de parlar tots i de fer el debat entre tots. Bona nit. El primer de tot, com que de moment encara, fins al mes de maig, soc regidora de Comerç, jo volia dir que des del govern municipal fem una aposta decidida pel nostre comerç local, per diverses qüestions. És un comerç proper, que no requereix desplaçaments. És un comerç que anima el poble. Què serien els nostres carrers? Ara quan venia pensava, imaginem que no hi haguessin aquestes botigues il·luminades amb tots els productes a la vista. Seria uns carrers tristos, perquè dona molta animació al comerç local. Això, una de les coses. Què es fa per donar suport al comerç local? Ja fa anys que es va crear el Consell de Comerç, en el qual es debaten temes relacionats amb aquest tema. En aquest Consell de Comerç està format per un representant de cada partit polític, que avui jo aquí veig el Jordi Pou, que representa, no sé com es diu, el PDeCAT. Sí, perquè ja sempre em sap com veig. Junts per Esparreguera, Salat. Junts per Esparreguera, bé. No veig altres representants, però en fi, en tot cas, en els consells hi venen. I després, representant també el comerç, normalment ve el Josep Maria Corrales, el Vicenç Calabuig, que és el president de l'associació, o l'Andreu Arrèbola, i també el Josep, del Mercat Municipal. Són les persones que conformen el Consell. I sempre es parla del tema és comerç. Què fa l'Ajuntament? Doncs mira de programar una sèrie d'activitats de dinamització, per exemple, la campanya de Nadal, la campanya de Sant Jordi. En el cas del Mercat Municipal s'han fet tallers, aquest any se n'han fet un d'elaboració de cupcakes, jo els dic magdalenes, però veig que els diuen cupcakes, no costa molt aprendre amb aquesta paraula. Però són unes magdalenes molt grosses i adornades, molt maques i molt bones, que ho ha fet el Max Suárez, i també van fer un taller de galetes decoratives per Carnaval. Al mes de març havíem pensat de fer un taller de gastronomia amb un robot. No es poden dir marques, però ja m'enteneu el que vull dir.
El que passa que no s'ha apuntat gaire gent, s'han apuntat 8 persones i no surt a compte fer una activitat que porta feina i porta les seves despeses també per 8 persones. Sempre demanem un mínim 12, 15, aquests que s'han fet amb el Marc Suárez n'hi han hagut ni 30, eh? Us he dit que han estat fet un mes. Què es fa? Es fan tallers també de consum per mantenir els comerciants al dia de les noves legislacions. Per exemple, aquest any s'ha fet un taller d'etiquetatge perquè se sàpiga ben bé la normativa sobre etiquetes, què és el que diu, què és el que ha de dir l'etiqueta. Se n'ha fet un de molt interessant d'al·lèrgens, perquè cada cop hi ha més al·lèrgies i de cara als manipuladors d'aliments doncs es va programar aquest taller. Els fem sempre a les 3 de la tarda, que em sap greu pels restauradors que no poden venir mai, però en els comerços de 3 a 5 és la franja horària que ho poden aprofitar. Per tot, si no va bé, ja ho sabem. I es dona suport a la creació d'associacions de comerç local, com va ser en el seu dia Esparreguera Comerç, com és una entitat que està ja gairebé formada, que es diu Petjades de Colors, que avui tenim aquí la Marisa Lafront, que s'ha quedat al final, i que treballen, molt interessant el que estan fent aquesta gent, perquè els comerços i tinguin en compte les persones amb capacitats diverses. És a dir, que pugui, algú pugui entrar fàcilment a una botiga, que no es trobi amb uns esglaons, si es pot salvar amb una rampa, bueno, tota una sèrie de coses que de vegades no hi pensem, però que ells s'hi troben, tant el que va amb cadira de rodes com el que té poca visual, dificultat visual, són coses que s'hi han de pensar i estan fent molt bona feina. Quins dèficits té el nostre comerç? Dèficits i nous reptes, m'he apuntat jo. Una cosa que sempre és recurrent, l'aparcament. Ho sabem, Esparreguera, hi ha un dèficit d'aparcament. Molts ens agradaria anar a la botiga amb el cotxe fins allà i no pot ser. I l'hem de deixar o a les hortes, o al castell, o a la carretera, o allò on pugui. Aquest és o a la passió, si el dia... Quan us diguem, posem d'acord amb la passió. Sí. Un altre dèficit. Els horaris. Aquí entren en una competència brutal amb les grans superfícies, perquè les grans superfícies tenen resolt l'aparcament i tenen un horari comercial molt ampli, cosa que el petit botiguer no pot competir, perquè el petit botiguer és una família i aquesta família doncs han de tancar al migdia perquè han d'anar a casa, fer el dinar, anar a dinar als nens, portar els nens a escola, ja tornarem a obrir. És impossible, però aquestes... I un nou repte que ha sorgit ja fa uns anys, que és la compra per internet, la compra online. Avui estem llegint que hi ha una associació que es diu Retail.cat, jo això no ho sabia, i el seu president, Joan Carles Calvet, diu que aquesta entitat aplega un 30% del comerç local català. I tenen algunes propostes perquè, és clar, en certa manera, la venda per internet jo penso que és una mica els manteros, però online. Perquè, és clar, la fiscalitat és diferent. Aquest senyor diu, home, la fiscalitat hauria de ser igual per una venda per internet que una venda en un espai físic, en una botiga, per exemple. També denuncien la precarietat laboral dels treballadors d'aquestes grans empreses. I enfatitza aquest senyor, i trobo que amb molt bon criteri, que els impostos que es paguen als nostres comerços reverteixen aquí on vivim, a la societat en la que vivim. Els que venen per Amazon o no sé què, jo no sé on van els impostos. Jo no ho sé, eh? Ho desconec, però potser ho tenen en paradisos fiscals. Jo què sé? No ho sé. Bueno, això seria una mica el retrat que jo penso des de la regidoria, parlant amb ells i parlant amb gent, del que tenim entre mans. Però a mi m'agradaria escoltar doncs, a vosaltres, a veure com ho veieu, els reptes que teniu, les problemàtiques que teniu, com ho veieu, i que després, com sempre, fer el debat entre tots.
Després enfocaré a les mancances del comerç, que nosaltres també tenim molta por. No sempre. Nosaltres aixequem molt al poble, a la gent, o sigui, també ens hem de mirar nosaltres quina problemàtica tenim i que la tenim, com ho digués. Però sí que és veritat que el poble necessita un punt, hem arribat a un punt d'inflexió que el poble s'ha de millorar. S'ha de fer un pla de dinamització, però s'ha de millorar il·luminar els carrers. A l'hivern, a les 6:30 de la tarda, convida més a anar a casa que està passejant pel carrer. La neteja, ha arribat un punt en què tothom té una sensació que el poble està brut. Jo, per exemple, em queixo que no hi hagi una regulació de façanes, que trobem cases tancades, que fan pena, que això no hi hagi una regulació d'envellir el poble. Perquè nosaltres podem tenir el comerç ben preparat, però si no tenim l'entorn en condicions, tampoc no fomentem la venda ni la convivència del poble. Ho tornem un poble dormitori. O sigui, per fer altres activitats, tant de compra com d'oci, anem a fora, busquem racons que siguin més agradables per estar. Jo crec que hem de primer fer el poble més agradable, que la gent estimi el poble. I això no és una cosa ni d'aparcaments, ni ens ha de salvar de fora. Ho hem de fer la gent d'aquí, del poble, primer. Bueno, si tenim un poble atractiu, jo crec que seria això, ja vindrà gent. Això jo crec que seria una part de l'Ajuntament molt gran de la provincial. Aparcament, evidentment, és un gasto. Això aparcament és d'anys i anys. Jo baixava amb 18 anys de Collbató i aparcava a Can Comelles. I no hi havia la problemàtica dels cotxes d'ara. Jo feia la volta, carrer Gran, que es podia baixar a carrer Montserrat, carrer Gran, pujava pels arbres i acabava a Can Comelles aparcant, perquè no trobava per venir a treballar per Veraia. Llavors em vaig habituar, o sigui, aquest al final és un problema que hem tingut sempre, que ara s'ha agravat més. S'ha agravat més amb la crisi, perquè quan es ven ningú mira aquestes coses. Si venguessin molt, no ens importaria si venen o no venen. Cada dia la caixa fos ben maca, no? Però no és el cas. Dit això, que és molt important, i això no... A mi m'agradaria aquestes eleccions sentir un partit polític que parlés d'això. O sigui, de fer... No amb el comerç, perquè al final el comerç sempre plorarà. Sempre... És que els del comerç sempre estan plorant, no? Però al final, ben bé que has dit. O sigui, què fem? Generem empleo. O sigui, feina. Donem identitat al barri. Som els veïns. Som veïns. I donem llum. Donem llum. Més que la de les fanals. O sigui, són llocs de retrobament. O sigui, que el que em ve a comprar, o sigui, al final l'anomenes pel nom. I és fulanito d'allò. O sigui, tenim un compromís. Jo també tinc una botiga aquí, que se sent del poble, té un compromís. Però clar, també té compromís, jo crec que el partit, qualsevol partit polític, si fes això i fomentés un poble, diguéssim, que mínimament fos allò que dius, ostres, quin canvi, no cal fer un Martorell, que això és complicat, no? Però acostar-nos, no? Bé, això què? Els partits polítics que proposem, ara venen a les seves. Llavors, què li passa al petit comerç? Doncs que estem patint, a part de la crisi, diguéssim, això no ha marxat, on que estiguem millor que fa anys enrere, estem a la segona revolució. La primera va ser la industrial, però ara ve la revolució digital. I aquesta és imparable. Avui tothom té amb les mans una botiga. Això és la realitat i ens hem d'unir. No li podem donar l'esquena, no perquè donem un tracte i... Llavors, què dona aquesta informació? Què fan els grans? Els grans, amb el mòbil, quan fas una búsqueda, estan fent un perfil teu. O sigui, que nosaltres diem, és que el petit comerç et coneix pels teus gustos, però ells també estan treballant per saber els teus gustos. Perquè tu quan mires entrades de teatre, la setmana següent,
tens una informació d'oci que t'arriba bestial i no es parla de ningú. O sigui, que la informació dels nostres gustos és que jo, aquella ja li encerto la meva, parlo de roba, eh? I els meus gustos, perquè jo li porto aquella roba pensant en aquell. Per això, ells també estan accedint a aquesta informació. El temps. Tothom, ningú té temps ara. O sigui, ara no tenim temps d'anar a comprar, no tenim, només tenim temps per l'oci. L'oci és una part que jo crec que encara no està rebent com altres rangs de l'allò. A l'oci, doncs la gent, ara és la prioritat, ara és sortir, diguéssim, abans la roba, nosaltres érem de les tres primeres, hem baixat al setè lloc. De prioritats del nivell. Hem pujat doncs, a viatjar, cap de setmana, sopar, això ha pujat. I de parells. El temps és d'allò. Llavors, és de les coses que la gent, doncs el temps, doncs si està un moment a casa, doncs mira, ja no té que estar pendent d'anar amb un horari de l'antiga. O sigui, té 24 hores per poder mirar el que vulgui. Després... Bueno, com podem lluitar amb això? No? Pues al final ser autèntics, ser autèntics. O sigui, a vegades quan compres per internet qui no ha tingut una decepció. No? Que dius, ostres, aquell que has rebut no té res a veure. Nosaltres a la botiga, una de les màximes que jo sempre hem dit de clients, el client només l'enganyes una vegada. Ja no et torna. O sigui, perquè llavors tens que ser autèntic. Tens que, diguéssim, per bo i per bo dolent. Acceptes les crítiques, acceptes les emocions, o sigui, que hem de ser autèntics. Experiència. L'experiència també la tenim. Nosaltres, això la gent ho veu. Quan dones un servei, la gent encara està per sobre de la compra, perquè per sort, encara les vendes físiques encara estan per sobre de les online, però cada vegada es va retallant la diferència. Fidelitzar. Hem de fidelitzar la clientela que tenim i alhora fer nous clients. I fidelitzar doncs és a base de cuidar el client. I això, diguéssim, internet no ho fa de moment. Si internet no fidelitza, però no sé si arribaran, eh? Després, les noves generacions. Has de mirar el teu públic i dir, vale, jo tinc un públic, jo parlo per mi, eh? Sempre, o sigui, jo en altres negocis, jo tinc un públic de 40 anys amunt, entre algun de 20, a 30, però és de 40 amunt, que és un públic que encara no està comprant online. Però aquesta generació s'acaba i la que puja, evidentment, tenen una eina molt potent que es pot passar, o sigui, que encara anirà a més. I que tot canvia molt ràpid. No ens adonem compte i a la botiga sembla que les coses funcionen sempre igual i no ens adonem, no? De que el temps vola. I hi ha canvis que amb els anys no es veus. Ho veu una generació nova. Les maneres de fer, de comprar... Jo sempre ho dic, i amb la meva dona ho tenim molt clar. Nosaltres, quan vam muntar la botiga de 7 anys, portàvem molta experiència. I dèiem, però la mateixa experiència que nosaltres tenim, o sigui, és a favor i tens una clientela, però també tens una cosa en compte, que no veus la manera de fer canviar una cosa, perquè tu penses que estàs fent allò molt bé i funcionarà així. Igual va fallant, però tu continues creient en aquesta idea. No tens una generació darrere, a vegades que et diguin, això s'hauria de fer un canvi i seguir un altre d'un dia. O sigui, que l'experiència, el que tu fas bé al negoci, a vegades no és suficient. A vegades no veus aquests canvis venir. I quan estàs a sobre, està. Cuidar la marca. És important, per mi, especialitzar-se en un tema.
A mi els negocis que comences a ampliar cosetes que no són del teu rang, perruqueries, per exemple, que tu vas a una perruqueria, no? Dones, i ja veus que tenen collarets. I després de collarets ja veus que també tenen alguna bufanda, no? I tu dius, a veure, jo vaig a tallar-me el cabell, posa-me, diguéssim, però m'has de vendre un collaret o una bufanda? A veure, això no és ser diversificat. A veure, jo crec que no forma part del seu, com els negocis, diguéssim, també, que és el que va passant, els de la roba ja comencen a vendre sabates, els del que venien pa ja venen cafès, no? La pastisseria, abans venien pastisseria, però també s'han apuntat al ram del cafè, i veus que s'ha perdut, que abans hi havia sabateries, eren sabateries, i abans venien, el de la cara era carnisseria, i ara que la tenda, també fruita. No? O sigui, a vegades ho fem perquè no ens arriba el negoci, i ens diuen, s'ha de diversificar, però diversificar a vegades no és èxit, no és èxit, perquè si tu el teu negoci és fer un banyinat, i després t'ha d'omplir, acabar de fer més, no? Venent collarets o bufandes, o portant roba, no? Roba d'aquesta, un canvi de la roba a la perruqueria. Aquestes tendències que hi ha, no? Dius, és cal. I bueno, col·laborativa. El camí crec, perquè vosaltres hem fet una associació per fer el comerç, que sí, 120 o 130 socis, però s'ha creat gratis. S'ha creat gratis. O sigui, una quota d'adhesió de 10 euros, però no paguem quota. Llavors, molt bé, perquè la gent et diu, no, si es pagués jo no seria soci, perquè jo no pagaria, no? Perquè no m'aporta res. Però si hem de col·laborar i fer coses, gratis no es fan les coses, evidentment. Jo crec que el futur ens passa per ser un centre comercial obert, per ser obert, col·laborar entre botigues, això diguéssim, crear a vegades unificar horaris. Jo crec que, o sigui, això d'horaris i que és important. I va a camí d'això, d'unir-nos, fer, diguéssim, igual una plataforma online, perquè jo, per exemple, analitzo i a mi no em surt a compte obrir una web. Obrir una web per vendre el producte que jo tinc, no m'ho compraran la gent. Però ja no és que m'ho compri, sinó que igual, a nivell associatiu, s'ha de crear una web que tu tinguis el producte i que la gent, quan està a casa, miri el que tu tens a la teva botiga o al teu negoci i després digui, ah, doncs mira, això m'interessa, aniré a la botiga física. Perquè hem de tenir el futur, és online i presencial. Això ha de quedar clar, perquè és imparable, el futur aquest. Penso. Molt bé. Moltes gràcies, Joan Maria. És una bona exposició. Bueno, després discutirem. Sí, després compartirem i van sortint coses també. Doncs li passaríem la paraula a la Carme Soriano. Doncs jo, o sigui, per relació al que vosaltres heu dit, Esparreguera ja fa molts anys que ens vam adonar que el comerç per si sol no podia funcionar, que havíem d'estar associats. Ja fa 30 anys que Esparreguera ja va pensar que ja no hem d'estar tots junts i d'aquesta manera ja creem el que és una gran superfície i ja fem una gran superfície a cel obert on podem tenir de tot. No tenim prou comerços com per fer gremis, per tant, hem d'estar tots. Siguem carnissers, siguem fusters, siguem botiga de roba, siguem sabaters, siguem farmàcies, vull dir, hem d'estar tots. I ajudar-nos entre tots nosaltres, i és la manera de que podem lluitar. Lluitar contra altres pobles, altres coses que ens puguin venir, i estar tots junts amb l'Ajuntament, que aquesta relació ja l'hem tingut de sempre. Vull dir, sempre s'ha treballat conjuntament amb l'Ajuntament buscant il·luminació, aparcaments, reptes, tot el que pogués sortir d'aquí, que burxant a l'Ajuntament. Si podem fer això, fires al carrer, per diferents barris, per diferents llocs, sempre ho hem intentat. Hi ha coses que es poden fer al carrer, hi ha coses que les hem de fer dins les nostres botigues. Hi ha coses que no tot el tipus de comerç pot fer-ho,
però hi haurem de buscar coses amb les que tothom pugui tenir alguna cosa que puguis enganxar. Si, per exemple, tenim una perruqueria, com has nombrat tu, no pot sortir al carrer quan hi ha una fira, però li hem de buscar altres estímuls perquè estigui associat a nosaltres i que tingui allò que pugui ser d'interès per ell. Bé sigui tema bancs, bé sigui bosses, bé sigui que els hi puguem donar cursos de manipulació, del que sigui, de diferents temàtiques. Això és part de l'associacionisme, hem de fer així. Els horaris. Això és superimportant. S'ha perdut l'esperit del botiguer. S'ha perdut l'esperit del botiguer. El botiguer d'abans era un senyor que gairebé no tenia família ni tenia hores per ell. Jo tampoc això no ho volia. Però un senyor que obria i tancava el vespre. I moltes vegades la família estava fins i tot a les botigues. Vull dir, la família estava, anaven, venien i formaven tots part del mateix negoci. El que, degut a la crisi o el que sigui, molta gent ha tancat o ha plegat de diferents fàbriques o altres feines i diu, què faig? Tinc quatre diners, el que sigui, doncs munto una botigueta. Munto una botiga, però vull fer vacances com les feia, vull fer l'horari que feia la fàbrica i vull seguir el mateix ritme que feia la fàbrica. El que no podem fer és això exactament perquè transformem el poble en un poble dormitori. Si ara jo vaig, obro com vull, tanco com vull, no tinc una permanència amb els meus horaris, deixem tots els dissabtes a la tarda, sobretot amb el poble fosc i trist, com volem que funcioni el comerç? Ens carreguem. Tu no pots tenir la teva botiga avui oberta i demà, no, és que demà tinc que anar al banc i no obro. Busquem horaris per fer les altres coses i mantenim uns horaris al comerç, perquè el client no el perds. És molt fàcil perdre un client, molt fàcil. Vull dir, és el més fàcil que et pot passar. Que deies de fidelitzar el poble, no existeix això, no existeix. Per molt que nosaltres ho fem, el client volta, li agrada voltar, li agrada buscar coses. Tu l'incentivaràs com sigui, perquè és el que hem de fer, és la nostra feina. Però clar, la persona li agrada voltar, li agrada veure coses, i és bo perquè tots ho fem. Plantegem una altra qüestió al revés. Tots ens queixem de la manca de vendes que tenim. Nosaltres comprem al poble, els mateixos botiguers, ho fem tot al poble, ho fem online, ens anem als centres comercials, apliquem-nos a nosaltres primer també això. Volem que ens comprin a les nostres botigues. Fem el pensament de què fem nosaltres. A veure si tots ho fem. Llavors una cosa que no hem parlat, perquè clar, moltes de les coses que vosaltres heu dit estic totalment d'acord, és sabem realment què és el que vol la gent des del carrer de nostre? O sigui, les persones de 25 a 40 anys, sabem el que volen? Els hem escoltat alguna vegada? A veure, quina és la seva pretensió de comerç? Què volen trobar a les nostres botigues? Ens adaptem a ells? O la franja de 40 a 60? O més grans? Ens ho hem preguntat? Seguim treballant amb la nostra inèrcia de sempre i potser millor no escoltem a la persona que ve a les nostres botigues. No sé si ho fem. Això són reflexions perquè ens fem tots. La venda online, no podem lluitar contra això. És una cosa que la tenim i ja està. I hem de mirar si tenim aquest associacionisme o que sigui, si ho podem fer tots junts o de quina manera es pot fer. Però no es pot lluitar. I evidentment sí que encara anem guanyant aquí, sobretot aquí al poble, guanyem el que és la venda física a la venda online. Però mirem l'edat de la gent que ens ve a comprar i l'edat de la gent venda online. Això anirà fent així. Cada vegada serà més l'online o els centres comercials i menys. Com has dit abans del tema d'oci, que tothom el que vol avui en dia és sortir, està clar. Jo recordo l'època dels meus pares, el més important era tenir un plat de menjar a taula i tenir la roba de recanvi i tenir 4 duros estalviats. Això era el pensament dels meus pares, per si passava alguna cosa. Per si passa alguna cosa. Però avui en dia, si no hi ha un plat de taula, no hi ha un bon bistec o no hi ha un peix fresc o el que sigui, és igual. Ja comprarem un pollastre d'as o ja menjarem uns barrats o el que sigui, és igual. El menjar no és una prioritat, el vestir bé no és una prioritat. Els metges a vegades fins i tot no és una prioritat. Ens estalviem del metge i anem a la farmàcia. Escolta, que em sembla que tinc el nen encostipat, dona'm alguna cosa. No, porta'l al metge, fem els processos ben fets. Però bé, no podem lluitar contra això, és el que mana. I a l'oci, igual que són les vacances, són els centres comercials. Igual que és anar de vacances, és un centre comercial. El centre comercial ho tenim tot. Per què?
perquè ja no és les botigues o el ventall, la música, l'il·luminació, tot el que t'estan... sinó que al mateix temps el recurs per deixar el nen, per anar a sopar, per no sé què... I a vegades coses que ens pensem que són més barates acaben sent més cares i comprem molt més del que hem de comprar realment. Ens enredem, però ens deixem enredar perquè ens agrada. A veure, potser ho hem de dir així. No ho sé, però jo penso que... I parlant d'un altre tema, que la Mariona abans ha comentat, jo no sóc del centre del poble, estic en un barri, que és el barri Font, que tenim una problemàtica diferent, però som comerços, igual que tothom, igual que sempre he estat involucrada en el que és el comerç del poble. Els nostres comerços d'allà al barri Font gairebé en tenim de tot, som com una illa de comerç allà baix. Les necessitats potser no són les mateixes que el centre del poble, pensar que vosaltres penseu potser doncs, que la gent el que voleu és que surti, que volti i que estigui al poble. Les nostres vendes són més de la gent que baixa, fa els quatre viatges a deixar els nens o les coses i paren a comprar el pa, paren a comprar la fruita, paren a la farmàcia, paren a l'estant, paren a totes les nostres botigues. Dissabte sí que és veritat que nosaltres no tenim la mateixa venda que hi ha dins el poble, potser, perquè té un altre sentit. Nosaltres la nostra venda és la del dia a dia i de la proximitat que abans teníem un aparcament al davant. Aquesta és la nostra realitat. Teníem un aparcament allà al davant que ens anava molt bé, que era l'aparcament de la Passió. Ens anava molt bé a nosaltres i a tot el poble. Tenim una realitat i és que cada vegada volem anar amb el cotxe més proper. Si hem de deixar el nen a l'escola amb el cotxe, això ho volem. Si no, i no podem lluitar contra això, no podem dir que no. Per tant, els hem intentat donar als nostres clients les màximes facilitats possibles. Si jo vull anar a comprar patates, voldré deixar el cotxe a prop perquè no aniré carregant 10 quilos de patates. Perquè si les haig de carregar, me'n vaig al Caprabo, Mercadona, o diguem-li noms de Aldi o grans superfícies, on tenen la facilitat i deixes el cotxe i compres tot allò. Els hi hem de buscar alguna cosa perquè aquests nostres clients tinguin les mateixes facilitats. I és l'aparcament. No podem lluitar contra aquestes superfícies. I les tenim al poble. Podem educar, eh? Podem educar. Perquè jo crec... No podem educar. No, però a vegades la gent del mateix poble abusa del cotxe. No els podem educar. Jo entenc que un del poble vagi, vingui a Can Rià, necessita un aparcament o de la Plana. No ens podem educar. No. És una lluita perduda. Si els que viuen al costat van a l'escola de música amb el cotxe i estan donant tres voltes per buscar que surti el nen. A l'escola al matí, fixa't a les 9 del matí, la gent que va amb els cotxes. Això és ineducable ja. Igual que el tema de la neteja. Ja no és problema d'Ajuntament, no. És problema de l'incivisme que tenim tots a sobre. No és posar més... És que som incívics. Som incívics. Això no podem... O sigui, jo no sé de quina manera l'Ajuntament hauria de lluitar contra això. No ho sé. Ja sé que, o sigui, sí que a vegades volem que es compri més, que es netegi més, però hi ha un problema d'incivisme, que no teníem fa 40 anys. És que és això, que anem enrere en lloc d'endavant aquests, això s'està perdent moltíssim. I el que parlàvem de l'aparcament, tenim una sèrie al voltant, Mas d'en Gall, Can Rial, Abrera, Olesa, Collbató, tots aquests pobles, però uns pobles que ens venien a comprar, a passar el dia o el que sigui. La Passió era com un punt de trobada, deixem el cotxe allà. O la gent que venia, que potser venia a passar el dia o el que sigui, sabien que tenien la possibilitat d'aparcar la Passió. Pagar o no pagant, depèn del dia i l'hora. Però existia aquesta possibilitat. Clar, si tu has de comprar una caixa de bolquers, o vols comprar el que sigui, i si no tens aquesta possibilitat, aniràs a la farmàcia, a la botiga, a l'estant, on tinguis aquesta possibilitat. Clar, nosaltres això ens ha fet molt de mal i toquem. Ja des d'agost, parlant amb l'Ajuntament i Passió per intentar solventar això. I estem en bon camí. Encara no està acabat el tema, però anem per bon camí, intentant que això es pugui solucionar. Bueno, als centres comercials, a veure, ja havíem après a conviure amb ells. Jo crec que ja estava subint als centres comercials. Però el centre comercial ara està en retrocés. Els centres comercials ja es comencen a tancar. Les grans cadenes s'han adonat que si... Les grans cadenes, Zara, s'estan adonant que estan venent online. Llavors, per què necessiten una botiga física en un centre comercial? El que necessiten és venir a on està la gent. La gent està als pobles o a les ciutats. O sigui, que s'estan tornant a venir als pobles, però no per augmentar les vendes, sinó perquè la gent està als pobles, anirà a la botiga,
veure el producte i comprar-lo a internet. És que ja existeixen botigues, existiran botigues que el que faran és cobrar-te per emprovar la roba i després fer-te la compra i després les compres per internet. Això està passant. Jo això de la compra per internet, perdoneu-me, però no ho he entès mai, perquè per mi és un plaer anar a la botiga i mirar el que hi ha i emprovar-me. Perquè de vegades jo veig una cosa que m'agrada molt, me la poso i em queda fatal. I llavors vosaltres aconselleu a dir, mira això, no t'hi has fixat, però això queda... Prova-t'ho. I veus que realment allò que no t'havies mirat et queda molt bé. Això per internet no ho té. I tu què busques quan vas a comprar? O sigui, quan vas a comprar hi ha una relació. Exacte. No? Però ara tu vas a una cafeteria o algo de joves i estan sentats a la mateixa taula i estan, són quatre i els quatre estan amb el mòbil. No cal parlar de joves, o sigui, eh? No, però bueno, jo, no, sí, de vegades també. Però els veus, diguéssim, i dius, no és més maco mantenir una conversa? I estan més pendents de la maquilleta. Llavors, estem en societat que jo crec que aquest valor acaba per bé. Això ve que m'hi despatx, no el necessito. A veure, penso, eh? M'agradaria, ja que ha vingut també la Marisa, que ens parlés una mica d'aquesta idea de, que ha tingut penjades de colors i que parla del comerç mirable, si ens en pots parlar una mica. Tu pots acostar cap aquí davant, Marisa? Allà davant? Perquè sí, o almenys aquí a baix, si vols, a baix, però davant. Sí, a baix. Perquè és que t'has quedat darrere del tot, eh? Allà. Bueno, jo ara que us escoltava parlar, el tema dels centres comercials, per exemple, no? Nosaltres, a mi personalment no m'agrada, ni m'han agradat mai, ni, però a vegades acabem dient, bueno, és que jo sé que si jo vaig a un centre comercial, ho tinc tot a peu pla, i puc accedir a totes les botigues. I això a vegades aquí al poble no passa. I quan parlàveu ara de totes les coses negatives i tal, i jo pensava en una cosa positiva, que penso que també és algo que cada vegada està més en auge, no? Que és el tema del comerç de proximitat, tota aquesta part que la gent, no? Tot lo de les ciutats i tot això, cada vegada és com que la gent li tira més el tracte i la proximitat i saber d'on ve allò i que no vingui de... I aquestes coses crec que s'han d'aprofitar també, no? I bueno, nosaltres, bueno, en concret això que comentes del comerç amigable, una mica la iniciativa va en aquesta línia, de dir, nosaltres ens agradaria poder sortir pel poble i poder comprar al poble i poder anar a prendre coses, a sortir a sopar, a prendre alguna cosa, però a vegades no poder per dificultats, doncs això, com ara jo ara no puc pujar ni dalt, no? Coses d'aquestes que no ens en donem compte fins que no t'hi fes. I som molt conscients que no es fa ni amb mala fe ni res, simplement és això. Que fins que algú no s'hi troba o no coneix algú molt directe que s'hi troba, doncs no hi penses, no penses en allò, i és simplement això. I sí que, bueno, com per això vam muntar l'entitat aquesta, així que bàsicament som gent amb problemes de mobilitat a nivell físic i també a nivell visual, i bueno, una d'aquesta, hem conegut que hi ha iniciatives que treballen en aquesta línia, com és amigable, sobretot amb gent gran, però de fet, no? Que si el tema de l'audició, el tema de la vista, el tema de la pèrdua de memòria, hi ha moltes coses que bueno, al final es comparteix amb altres col·lectius, no? Jo no puc pujar, però moltes mares amb cotxets o pares diuen, no, ostres, me'n dono compte en el moment en què he de portar un cotxet. Veiem molta gent gran amb caminadors, vull dir, que cada vegada trobem que hi ha més diversitat. I nosaltres una mica el que dèiem és, ostres, sabem que hi ha comerços que són accessibles i que ja han fet l'esforç, no? de posar-se la rampeta o l'esforç, bueno, tota una sèrie de coses que pensem que val la pena com que tinguin un reconeixement i fins i tot fomentar, perquè a vegades són coses, el que diem, per falta de coneixement, per falta de caure-hi, o a nivell de tracte, a vegades no sabem com tractar una persona que té un problema a nivell intel·lectual, no? Que té una limitació i tenim por de com li diem, com ens dirigim, com fem. I és, bueno, perdre una mica aquesta por i tractar tothom per igual
i fomentar això, que puguem passejar pel poble, perquè a nosaltres ja ens agrada, però de vegades no ho podem fer, no? I com deia, com diu sempre Dani, el company de l'entitat, diu, som molt agraïts, no? Si nosaltres anem a una botiga o a un restaurant, no? Que ens tractin bé i tornem, bueno, com tothom, no? Entenc, però realment, i acabes tornant, perquè t'hi sents bé i dius, ostres, aquí m'han tractat bé, doncs sé que hi puc tornar, no? I jo penso que s'ha de... amb la línia aquesta, que entenc totes les dificultats de les que parleu i tal, però que realment tot això del comerç de proximitat també està molt amb altres, sí, sí. I penso que s'ha d'aprofitar, no? I que realment... No és el punt on ens hem d'agafar. Això mateix, sí, jo crec que és l'esperança que aquí, si no hi hagués aquest sentiment, que la posava per aquí, sí que ho tindríem patat, però el bo és això. Sí, i a veure, no és el mateix passejar per un poble maco amb tota la zona així de vianants que anar a un centre... Bueno, jo és que soc centres comercials, vull dir, potser hi ha gent que li agrada, però jo prefereixo mil vegades anar aquí al poble, però clar, si aquell poble, jo sé, només puc entrar en una sabateria, doncs potser sí que me busco la vida, perquè és que si no trobo la sabata en aquella sabateria, igual m'agrada mirar més... Poder... una mica de ventall, no? Llavors, clar, et trobes amb aquestes limitacions, que són reals, no? I qui diu una sabateria diu per comprar el pa, vull dir, coses molt bàsiques. Però bueno, entenem que hi ha molts establiments que ja estan fent un esforç molt important amb aquesta línia i pensem que, bueno, que val la pena treballar conjuntament i entre tots, nosaltres la proposta que feia més als locals que ja siguin accessibles, als establiments que siguin accessibles, posar com una enganxina, no? On es reconegui que aquell establiment és accessible i a partir d'aquí també és una manera de fer difusió, de fer propaganda i... ja no sé el que anava a dir. Bueno, lo de l'enganxina... Ah, bueno, això, que no és una cosa, no? Nosaltres vam anar amb la idea cap a l'Ajuntament i cap als comerciants, que la idea és crear una comissió on hi hagi comerciants, evidentment, perquè entenem que si no, no té sentit, nosaltres a nivell de col·lectiu amb diversitat funcional i l'Ajuntament perquè és important, no? I que sigui la comissió aquesta la que gestioni una mica tot aquest tema, no? Que hi hagi tots els punts de vista, no? Representats i entre tots veient de quina manera es pot anar fent camí en aquesta línia, no? I començar pels que ja d'alguna manera són accessibles i fomentar que mica en mica se'n vagin com adherint cada vegada més comerços, no? Sí, sí. Una mica la idea és aquesta. Per exemple, amb els lavabos així, que ja es deia que són molt vàlids, abans gairebé no s'hi pensava i ara gairebé tot arreu, els restaurants i així, sempre com a mínim hi ha un. S'ha potenciat la mobilitat de les persones, sí, reduïdes. Abans potser costava de veure una persona que anava amb algú amb una cadireta, no? Era fa anys, Si era allò estrany. Ara veus, a part de necessitat, la gent gran també va amb la motoreta aquella, que és el mateix, la problemàtica. Clar, és que al final és, o sigui, el criteri és l'accessibilitat universal, que tu des de zero entenem que, evidentment, tots els comerços que fa molts anys que ja estan, no estan adequats, però tot el que es fes nou en comerços i serveis públics de la gent també i generals. Sí, sí. Ara perquè estem parlant del comerç, però hi ha tota la venda, no? Sí, sí. Si voleu... No, clar, perquè... Donem un torn obert de paraules perquè cadascú pugui dir les seves. Deixa'm dir una cosa, Sònia. Sí, sí. Volia dir una cosa. Pensem que aquí al poble, quan sortim o veiem la gent, veiem papes que van amb els cotxets passejant, gent gran que passeja. Però què fem amb la gent dels 15 als 25 anys? On són? Tenim coses per ells aquí al poble? No, res. De què? Tenim... El pavelló esportiu. Però clar, no, què els hi podem oferir? I és molt just. Què els hi podem oferir a la gent jove perquè se'ns quedi aquí al poble? Llavors clar, parlem d'aquesta generació, que és la generació que ja està creixent amb internet, amb aquesta d'això, i si no els hi oferim res dins del poble, es perdem. I ja no tenen aquesta possibilitat després de quedar-se aquí. Aquesta
aquest és un tema... Però ni a nivell de roba, ni a nivell de res, no troben el que volen aquí al poble. Ni oci, ni res. No tenen res. És un tema complicat, perquè jo sé que des de la regidoria de joventut, l'hem advertit, està fent esforços per crear una comissió de gent jove, ha anat als instituts, ha anat a buscar la gent, ha fet cartes, i no li responen, eh? Ja, m'ho crec. I aleshores jo dic, si no responen, és que potser no tenen necessitat, perquè, a veure, els que els agrada l'esport ho tenen cobert, perquè entre el pavelló, el bàsquet i tot això, els excursionistes, els que fan ciclisme, aquests ho tenen cobert, les seves necessitats. Llavors, què... Algun oci pel jove que pugui estar relat al poble, vull dir, hem de pensar què és el poble. Amb un grup del Facebook, un va posar una vegada que hi havia, faltava un bus, que el portés al centre de l'Ebre. Sí. Que Esparreguera no tenia bus, que volien un bus perquè així els nois podien anar al centre. Si aquí n'hi hagués un cinema, per exemple, una bolera, coses aquestes que són les que atrauen a la gent jove i a la família, en general, també. Però el cinema no m'agrada ni tant, però el cinema s'ha deixat de fer pràcticament a Esparreguera perquè no hi anava gent, eh? I jo aquesta setmana vaig anar al cinema a Brera, que feia temps que no hi anava, la veritat, i en aquella sala érem 12 persones, eh? La gent va a les proves. I vaig anar el dimarts, que era un preu, em sembla que ens va costar 4,50. Bé, quan hi ha moltes sales... Parla tu, parla, si ho saps. No, que has d'oferir, a la gent has d'oferir... Moltes coses. Cinemes en 4 sales. Si n'hi ha una sala, no n'hi ha prou, necessiten més. Que després potser no s'omplen. I després el que deien, si volem un centre comercial obert, necessitem un poble que tingui molta llum, a part de les botigues, però molta llum. A la plaça de l'Ajuntament hi ha uns focus meravellosos, però que s'encenen solament en moments concrets i tot l'hivern estan apagats. Que necessitem també... que estigui tot net i maco perquè la gent disfruti de passejar pel poble, que és el que fan al centre comercial, disfruten perquè això és maco, això... Llavors, hem d'intentar que sigui també bastant igual. I l'altre punt, el més important per mi, que no quan anava bé les coses ja ens queixaven d'això, i per això ho hem perdut molt, són els aparcaments. Hem perdut moltíssima gent de Collbató, de Can Rial, de tot arreu, perquè, a veure, van a un centre comercial a qualsevol lloc, aparquen, tenen llum, tenen oci, tenen de tot. Llavors, si volem realment competir amb això, a part d'internet, que és un altre lloc, però per almenys aquesta base que la puguem lluitar, el poble s'ha de... I això jo crec que és des de l'Ajuntament, principalment. Que ja sé que estan fent, amb el tema de la neteja, sí que es veu una mica d'esforç, no? Que jo ho estic veient, que jo soc la primera que deia que no d'allò, ni esforç. El que passa és que després està l'altra, la gent, que també sí que sigui més neta. No sé si tindrien que haver agents i gent que anés dient a la gent, escolta, no llencis això, no llencis... Perquè si nosaltres els hi diem a la gent, ja pots tindre un problema, no? Igual que amb els gossos, no? Jo dic a la gent, escolta, s'acaba de pixar a les cantonades i a sobre em diuen, ai, saps? Són coses que dius, ostres, ho tens que dir tu. Igual uns agents, unes persones que d'allò, llavors necessiten llum, molta llum, aparcaments i que estigui maco. I després que, bueno, clar, que el comerç també oferim el que la gent vulgui també, això també està clar, no... És una mica tots. Una mica tots, sí. Bé, ha arribat el Josep, ja ho heu vist, però aquí hi ha una paraula demanada. La problemàtica que hi ha és que hi ha moltes parades buides perquè la gent que s'ha cansat d'estar allà han provat uns a fora, els altres han marxat, els altres ho han deixat, i els que estem allà, la veritat és que anem fent i anem treballant. Però clar, entrar dins el mercat, veus mig que està ple i mig que està buit. O bé no pot anar. On estava jo, sí, a part de l'any. No ho saps. No ho saps. Doncs estava allí. Sí, però potser no hi havia sonablada. No ho sé. Sí, que hi havia sonablada. No ho sé. Perdó.
És l'aparcament. La zona blava jo crec que va bastant bé, perquè hi hagi una rotació. Però... és la meva opinió, escolta. El que passa és que a vegades les noies que es dediquen a cobrar tot això posen moltes massa de pressa. Fan massa aviat. No tenen una miqueta de masquera, diguem. Per alguna més, jo no sé, he sentit alguna de grans superfícies i això, que estem envoltats tots, es tracta a nosaltres de ser bons professionals i tocar coses que els supers no ho toquin. Que és el que puc no fer, en el meu cas, que puc fer-ho jo. I que no toquen. I de màxima qualitat, perquè és que si no estem morts, ja estem així. El mercat, no sé, s'haurien de fer moltes coses, ja ho saps. Calefacció, aire condicionat, adequar entrades i sortides per la gent. Sí, per un cantó més. Si no hi ha camions que aparquen davant. És que això també s'hauria de vigilar. Ara això hi ha un cuidador que s'ha de cuidar. Com allò feia, hòstia. No ho toquem a res. Ah, no? Vale. I no sé... perquè s'ajuda a part de l'Ajuntament. A l'horari no. L'horari estem obrint. A l'horari del mercat. Ara sé que obriu més, però no era una de les coses desfasades, no? Sí, sí, ho estem provant. Jo dic, però no... anàveu contracorrent, no? Tot el comerç fa un horari matí tarda. Vosaltres encara esteu amb l'horari de matí de quan la dona no treballava. Sí, però el divendres ho tenim obert, funciona bé. Obrim el dimecres, també, i... Quant de temps fa que obriu el dimecres? Des d'octubre. Això és una cursa de... Les persones han dedicat molt de temps. Sí, no, estem ahí, i obrim, i ho fem. Però la gent no es costa. Ha de canviar l'hàbit, diguem. El client s'ha d'acostumar. Sí, per això es va perdre l'hàbit, perquè ja havíem tingut obert, i ara una altra vegada, però aviam si recuperem. No, tu ja saps que d'això ja en tinc una mica jo. Però que... fa propaganda de l'augment d'horari de... ho vam dir per la ràdio i ho vam fer, però sí. El moment de fer-ho ho vam fer, eh? Sí, sí, això es va fer. Després no s'ha modificat, perquè... seria bo, potser, de fer memòries. Sí, sí, sí. El curiós... perdona, eh? Però el curiós del mercat és que cada vegada que es plantejava d'obrir més tardes i així, hi havia molta gent que no ho volia. Però, curiosament, ara, els que han marxat, ara obren de matí i tarda. Tant el de la fruiteria, com els tres que... I són els que sempre no volien mai obrir. Mai volien obrir les tardes. Ara s'han posat pel seu compte, com si se senten més com seu. I el mercat devia semblar que, no, que allò no era seu, i allò era seu, era el seu negoci. És que és un lloc que, si tens ganes de treballar, i tant. Si tens ganes, això és... La veritat és així. Aparcament ens en fa falta, perquè no n'hi ha. És el mal que tenim tot el poble. Tot el poble. És el mal, és. És el mal, sí, sí. De totes maneres... quan es va fer la plaça del Rei, es va demanar que fessin un forat. Sí. Es va demanar, com va fer l'escola nova, també es va demanar... la plaça del centre, que l'han fet dos o dos cops. Dos cops l'han fet i es va demanar per fer. Sí, és que clar, és que vas a qualsevol lloc i tens un salt. La plaça aquesta de Calvives. Sota la plaça. Calvives també era un projecte. Ara ja es tenia tot pagat, això. Sí, i tant. No sé, s'han donat prioritat a altres coses que ens han sobrat a tots. Sí, perquè cada cop hi ha menys oportunitats. No, perquè el terreny de Cal Vives, que d'entrada, recordo que un dia parlant, no sé quina alcalde deia, no, Convergència, se n'ha pres. Sí, és igual. Sí, recordo que li vaig dir, però sí, aquí, de moment, jo he anat a pobles, que amb grava i uns troncs separants, i unes separacions, i posant la roda aquella dels horaris, que hi ha pobles que ho tenen, i està disparat. Sí, no cal fer grans inversions. I no, al final van fer la plaça, que jo estic d'acord que els nens els hi va molt bé poder per jugar, no? Sí, sí. Però ja n'hi ha, ja n'hi ha, sí, l'aparcament és prioritari. Però jo això de la plaça del centre, plaça del Rei i les escoles, que en el seu moment quan es va fer, s'hi has pogut aprofitar. Sí,
Sí. Ha demanat la paraula a la Nani, crec. De moment he dit res. Ah, tu, perdona, perdona. El tema de l'aparcament, com ja sabem que és el problema, no? I ara li tens una cosa, que és les noies que posen les multes, haurien de baixar una mica el nivell d'exigència, perquè avui m'ha explicat un senyor una cosa que m'he quedat flipada. Diu, mira, m'he equivocat posant la matrícula i en comptes de posar una O he posat un 0. Ja ho sé. Sí, i m'ha posat una multa. Sí. Sí. Home, potser sí que hauria de... O s'ha passat dos minuts... Bé, bueno, jo entenc que si t'has passat mitja hora, potser sí. Però si t'has passat dos minuts, tampoc no t'ha de portar. O sigui, potser aquest és un problema... No sé quines hores tenen aquestes noies, tens 15 però... minuts de cortesia, eh? 30. No? O 30? Tens 30. Havia... Això va... Sí, sí, això és veritat, eh? És que a mi em sembla que això ja és una mica massa. Sí. Doncs ha passat diverses vegades, això. Una cosa que diu la Mariona... De les coses, em sembla que falta una mica de comunicació al poble, vale? Perquè de tot el que tu has dit, jo no m'he enterat de res. O sigui, no m'he enterat de res. És més, no veu contra, eh? Però dels jocs florals tampoc no m'he enterat. O sigui, hi ha una manca de comunicació general. I això que dius dels robots i tot això, de la cuina i tot això... Que no s'ha arribat a fer. És igual, però... Clar, tampoc ens hem enterat. No ens hem enterat. Si vas més a la plaça, no t'enteres, perquè allà es diu... Sí, no, hi ha els cursos aquests a la de... Això sí. Van molt bé. Aquest que s'havia de fer al mes de març... Sí, es va suspendre. Es va suspendre perquè només hi ha 7 persones interessades. Clar, però si, és, però si ja això, per exemple... No, la gent no s'entera. No, sí. Però s'ha fet la mateixa que es va fer amb els cupcakes i amb les galetes aquestes. Mm-hmm. Com no és no que una cosa va atreure 30 persones i l'altra no? Ho podria interessar. El tema era més interessava tant. Perdona, d'això que has dit de l'aparcament, seguim pensant que tenim unes màquines, tenim un públic que ens ve a comprar que és gran, entén les màquines aquest públic gran? No, que no, les d'ara no. Que a mi moltes vegades... Sí, que em va passar a mi també. Sí, em va passar a mi. Vaig, o sigui, estava, perdona, estava en un poble i vaig veure la pantalla fosca i vaig pensar, està trencada, no funciona. Sí. Així de tonta, eh? I deia, va passar, vull dir, pensem un públic encara més gran que nosaltres, si ja és el públic que tenim que ens ve a comprar i té aquest problema, aquesta problemàtica, a sobre, anem afegint més problemes. Les màquines cada vegada són més problemàtiques. Clar, clar. Més complicades. Més evolucionades, diguéssim, però per nosaltres, que seguim estacionats al mateix lloc de sempre... Nosaltres vam estar a la classe... On hi era? Al pàrquing de la catedral. Al pàrquing de la catedral. No hi havia manera de pagar, perquè els hi han canviat les màquines i llavors només van deixar les de targeta. Si no duies aquella targeta que ens anava bé nosaltres, no podies pagar. Sempre hi havia hagut de tot. Llavors hi va haver alguna persona més que es va queixar, i vam pujar empipadíssims amb el cotxe. Però vam anar a la sortida. Ah, no, a dalt de la sortida. I llavors aquest senyor diu, i no sou els primers, diu que ara em posaran alguna més de pagar amb diners. Perquè clar, hi ha gent que potser no li ve el que de pagar amb targeta. És que sembla que ens estan obligant a fer les coses complicades i no sempre tens ganes. I ara es veu que en aquest pàrquing hi ha veu la catedral, que és un pàrquing d'aquest. Doncs diu que ara pensen posar més màquines, perquè s'han trobat que només posant aquest, que només poden anar aquelles targetes, es veu que no, la gent es queixa. Se'ls hi ha a dalt un pitó de gent per pagar. Sí, sí. Ho miren de solucionar. Ah, sí, sí. Que aquí, com de la zona blava, no sé si ho solucionaria. No, clar, per això... Perquè no. Les noies van... Sí. Sí. Les noies van, no miren, el que fan és passar una maquinita que li posa que aquí sí. La matrícula... No, no, sí, no, però no, és que allò, no. Aquest, l'error de... Sí, clar, pitxes, és una màquina. Resulta que un número no es queda marcat, i té casca la multa, i ja porto tres multes de la segona de la roca. Sí. Bueno, o sea, és un cachondeo, sí, sí, sí. És una... O sigui, a veure, jo perdó el veu, però és que sí, sí. Penso, o som capaços entre tots de generar una mica de mimo en el poble i de cuidar-nos. De bon rotllo. I humanitzar-nos. I de fer les coses amb amor, al final. És sí. El que tenim després de casa nostra és el que ve, el poble, la gent que vivim aquí, i tot el que hem de fer aquí. A mi se'm trenca el cor quan entro al mercat. Sí. Jo tota la vida m'ha agradat anar a comprar al mercat. I també vaig a les superfícies quan em dona la gana, no me faltaria. Però bueno... Això ho fem tots. Per això, o sigui, perquè estem on estem. I utilitzo les xarxes quan em ve de gust,
I sé que els meus fills compren coses per internet i no sé què, i jo dic, Maria, com compren això? Perquè penso, és la seva vida, sí, sí, és la seva realitat. I amb això no ens podem estar matxacant perquè això és el que ve i hem de saber com viure amb això. Però, mentrestant, què volem construir nosaltres? Què ens genera il·lusió? La gent jove també vol generar coses de proximitat, cuidar-se, mimar-se, recuperar el que està de tota la vida i que encara ens és útil. Doncs jo penso que hem de mirar en aquí, una mica cap aquí. A mi se'm trenca el cor quan entro, quan els ulls veig allà, sense llum al mercat. I sort que esteu tots allà. I vas encongida, jo vaig a comprar encongida. O sigui, que és, doncs bueno, i això que m'agrada anar-hi. Imagina't la gent que no d'això. El tema del solar, ni idea. El tema de la difusió de les coses que es fan, jo no me n'entenc, si vaig a dir, hi ha poca comunicació en general. Hi ha tants cartells. Hi ha de fer, hi ha, potser jo no sé, però bueno, no sé. De veritat, eh? És un tema de mimo generalitzat, que correspon a l'Ajuntament moltíssim, però ens correspon a les persones moltíssim també. I a vosaltres els comerciants també. I a vosaltres també, però bueno, us fan moltes coses. Bueno, jo ara dic una cosa, ho dic una mica per al mercat. El tema dels preus, per exemple, i dels cartells d'informació del producte, això ha de ser, jo ja sé que això és un tema d'organització interna del mercat i de direcció de qui porta la direcció del mercat, perquè és de llei també, és de llei, sí. Que estigui marcat, sí. Ai, no, a mi no m'agrada haver preguntat ni això quan és, ni això quan és, ni això quan... Hi ha gent que sí que ho fa i hi ha gent que no ho fa. Encara hi ha gent que no ho fa. O sigui, aquesta desídia, no pot ser, també s'ho ha de dir. I ho dic des de dir, reconeixem el que és això. És obligat, és obligat. És obligat. I jo moltes vegades ja ho he de dir. I com va això? Jo com veieu, ah, no, doncs pregunta, i jo dic, no, és que no tinc ganes de preguntar-t'ho, és que jo vull veure-ho. És obligat. És així. O sigui, hi ha coses... S'han fet notes a tots els periodistes, tu ho saps, i s'ha advertit que si va a una inspecció i no ho tenen bé, doncs... I entenem que no hi ha una inspecció, perquè les inspeccions venen quan venen, eh? No, sí, no és que l'Ajuntament digui aneu allà, no, venen quan venen. Ja van venir, I ho van fer. Hi ha una paraula demanada aquí, o Vicente? Sí, fa una hora, ja. Hi ha una cosa, Vicente, abans de marxar, però... Jo això, un decido. I una sèrie de coses que potser no és el moment. Però en quant al mercat municipal, sí que és, i sí que el moviment, com a municipal que és, potser a través de l'Ajuntament valdria la pena que es fes un esforç per fer una bona inversió, per fer una remodelació total que fa falta, càmeres, llum, climatització. Es va posar un bar fa 4 dies, la gent no pot anar perquè es punxava. No tant, eh? Jo vaig a punxar xocolata amb xocolata i m'ha quedat punxalada. Ara, perquè m'ha quedat temps, però fa un mes enrere que feia fred, no se podia estar. Anem a veure, però ja no és una qüestió de bar, és una qüestió de que les càmeres no estan en condicions. Està bé. Hi ha hagut alguns fallos de gas, però la càmera pots entrar allà i pots menjar-hi de dintre. S'ha arreglat. I el problema és la ciència global, que encara hi ha la reflexió com el mes de desembre. Des de l'últim dia que ens vam veure... El problema és inesperat. La càmera està... Aquests petits fallos que hi havia de gas i de... no sé què més hi havia. Per un de més. Per la informació que jo vaig tenir... Les coses tal com siguin. Bueno, ja saps que jo... Va anar a fer els manteniments. Però en qualsevol cas, el que és... La climatització és del... Això sí que és el fred. Perquè en el moment que tu disposis d'unes instal·lacions en condicions, possiblement podràs tenir més gent que si t'ha interès, en ells tenen una parada, evidentment. I horari, sobretot. Horaris... Com que es va fent una mica tard, jo també pateixo per la Maria que se vagi a tancar, la Maria Coromines ha demanat la paraula. Algú més vol parlar? Jo, Passana. La Nani. La Nani. I llavors, si us sembla, tancaríem el tema.
Només us volia dir una cosa de l'aparcament del mercat, que ho han discutit de vegades al Consell de Comerç, que a Olesa, per exemple, que tenen un gran aparcament a sota mateix del mercat municipal, i Olesa també estan plegant parades. Vull dir que no tot... Estan com nosaltres. Vull dir, no tot el problema és l'aparcament. A Brera van tenir aquella idea de fer mercat municipal junt amb Mercadona. Però a Brera no és un poble que tingui tradició de mercat. De mercat. I el mercat, un fracàs. La gent va al Mercadona i no ens va entrar. I el mercat ha anat tancant, clar. Vull dir, només era un apunt que volia fer. Seguim, Maria. A veure, és que s'han parlat de moltes coses i bastant de... No vull allargar-me massa, quedar massa tecles, però jo crec que hi ha un problema de fons. O sigui, jo soc de les que soc militant de comprar de proximitat i d'anar i venir al poble caminant. Jo visc al castell, que hi ha gent que pensa que això és molt lluny, i estàs, que es veu, està a la punta, i que 7 minuts de la plaça de l'Ajuntament, per tant és un passeig. Ara sí que és veritat que a vegades quan compres, doncs has de carregar i per tant segons quins productes portes doncs tens la necessitat d'un desplaçament, jo m'ho monto de recollida. Llavors el que vull dir, per exemple, no és tant l'aparcament sinó la poca flexibilitat. I aquí és on vaig, que jo crec que es podria començar a fer campanya de sensibilització a les persones que han de cuidar el poble, que ens han d'ajudar en aquesta convivència. Digue-li urbana, o digue-li polítics, o digue-li el que vulguis. Posaré un exemple. Bugaderia. Bueno, hi ha una bugaderia aquí que es diu la Bugaderia, que està, que és així, que té l'hospital, vale? Per tant, està en un lloc que no es pot aparcar. Jo que visc al castell, doncs un moment donat, trec estocs, cortines, etc. Faig una gran bossa, que naturalment no és per portar-ho des del castell a la bugaderia perquè ho renti, no? Per tant, vaig a plaça de la Constitució. Jo sé que sona pedonal, sé que sona pedonal i no utilitzo la zona pedonal, que la gent que em coneix sap que a mi m'agrada anar caminant al centre, però considero que això és un servei. Per tant, vaig a la plaça de la Constitució i entro a la bugaderia a deixar aquella bossa temps de fer etiquet, 10 minuts, no sé, jo crec que és menys. Just al davant, que des de la finestra es veia. Deixo el cotxe amb les llums, que és una no càrrega o descàrrega, sí. Perquè és, efectivament em trobo la multa posada. Quan jo em trobo la persona que me l'ha posada, dic, escolta'm, és que he anat a la bugaderia, és que he anat a deixar això, i a mi no m'expliqui res, sona pedonal, dic, res, he anat a pedonar el tap, és igual. He fet una infracció, és a dir, he deixat el cotxe a la zona pedonal i per tant pago la multa perquè com a ciutadà és la meva obligació. Però jo amb aquella persona en aquell moment li dic, és que m'obligues, vull dir, li faig aquest discurs, jo sóc militant d'utilitzar les botigues del poble i tal, és que m'obligues, a veure, m'obligues a anar a Brera i em contesta, vostè vagi on vulgui. Dic, a veure, és que m'obligues a anar al centre comercial a Brera portant-ho perquè sé que marcaré la porta, no? És igual, no? És una anècdota que és pagar la multa. En dic una altra anècdota. Dia 24 de desembre, dia abans de Nadal, vale? Al matí tothom, no? I més que menys, doncs fa compres, fa provisions, aquestes d'última hora. Recullo tres encàrrecs. És veritat que vaig deixar el cotxe al carrer dels Arbres. Tot el carrer dels Arbres, així. Moviment de gent, així. Vaig a recollir a llocs que no havien preparat unes coses, a tres llocs. Què podia tardar amb la recollida un quart d'hora? No sé, a multa. Naturalment, vaig deixar el cotxe en una zona pedonal amb els intermitents, vaig pagar la multa. Però jo crec que hi ha d'haver una flexibilitat, no? 24 de desembre al matí, jo crec que és un dia que s'ha de donar facilitat de recollida. Poso aquests exemples perquè són extrems, em podria dir una llista, eh? Llavors, ha sortit abans, la Marisa m'ha fet pensar, no? En el tema dels obstacles, el poble, que és que, bueno, jo ara no ve el cas d'explicar-ho, però a vegades em moc amb cotxet i veig això i penso en la gent, doncs, que van les cadires de rodes.
A veure, jo avui mateix he pensat aquí, aquesta sala, quants anys fa que està feta? I hi ha un obstacle aquí. A veure, això no és una cosa de diners, és una cosa de sensibilitat, és una cosa que algú pensi, una cosa de voluntat de voler fer. I jo crec que en el poble, els accessos, a les botigues, a veure, és una... és posar-hi una mica els ulls. Per tant, jo crec que aquí, per on s'ha de començar, és a dir, evidentment, la gent ha d'anar a comprar i s'han de fer campanyes de sensibilització del producte de proximitat. Però jo crec que això, ja hi ha tot un moviment que en uns anys això canviarà, perquè els nostres fills ja estan sensibilitats amb això, ja està, o sigui, ja està com una mica de tornada de que el producte fresc, el producte fins i tot potser és una mica més car, però hi ha més qualitat, que es valora això, que estem una mica fugint d'aquesta, no? És una americanització dels grans, que és molt més agradable doncs, passejar, sentar-te en una terrassa, trobar-te amb la gent, que t'entengui. Jo crec que això està venint. Evidentment s'ha d'oferir bon producte a canvi, no? Però després hi ha d'haver aquesta cosa de l'entorn agradable, de que sigui amigable, de que ens hi trobem bé, de que ens ho posin relativament fans, que han de vetllar perquè es compleixin les normes, doncs han de tenir una mica de sensibilització. Vaja, que ningú pensi, no poden contestar, doncs a mi no m'és igual, si vols anar a comprar vella, tu com a persona, si ho vulguis comprar. Jo crec que una persona que vella pel benestar del poble, doncs m'ha de dir, no, si tens raó, perdona, no sé què, no? I no què, eh? Bueno, crec que això és per aquí. Per exemple, això que cobra d'entrada, cosa recollida. Sí. Per exemple, seria fàcil, bueno, relativament, per exemple, habilitar uns punts d'aparcament ràpid, no aparcaments, eh? Aparcaments ràpids de recollida. Unes zones, com són les zones de càrrega i descàrrega, habilitades per parar, en durar d'alguna manera, i dir, això són 5 minuts o 10, més no. O sigui, una manera, potser, habilitar zones junts. No serà la porta. A la porta del negoci no pot ser. Però igual està 5 minuts a peu. Després que diem de la mobilitat, jo me'n recordo, i molts d'aquí, d'allò, però anar amb un cotxet de nen, les aceres, eren, no? Mitja roda anar per fora, i els cotxes... Afortunadament he migrat. No, però és cara en glòria. Jo, el meu fill, anava amb una roda, mitja roda fora, i passaven cotxes. O sigui, la zona peatonal sembla que sigui una cosa de tota la vida. I no era així. Els carrers eren estrets i una acera de mig metre. Que un cotxet... Doni-do! O sigui, hem millorat i encara hem de millorar molt, eh? O sigui, sí, sí. Perquè això que s'està fent davant de l'Institut del Cairat és justament per això. Perquè hi havia una vorera així i a sobre els arbres s'estan afriant, es perdran 7 punts d'aparcament, però jo crec que és més important que els vianants puguin passar tranquil·lament i per l'altra banda la vorera ja és prou ampla, però també es fa una cosa important que són els escocells que volten els arbres, faran un escocell corregut de dalt a baix, perquè no hi hagin aquests forats que se't pot posar la roda del cotxet a dins o aquestes coses. Sí, però no passa el autobús i el cotxe, eh? No? No passa, no ho dic. És molt escurat. Això suposa que el que s'ha de fer també, perquè hem tallat tots els arbres. Sí. Segons ells estaven malalts. Sí. Sí, sí. Sí, sí. S'havien de treure, però s'aprofitarà per fer aquest missatge. Dos coses és justet. Imagina l'autobús que vols col·legi. No passa. Les malalties no són les desitjants com els vols endavarar. Nani, li has demanat la paraula o no, ja? Fa estona, però ja quan ha dit una cosa l'Antònia, que sí que és veritat, que quan ens arriba, o sigui, la comunicació, perdona, que planteja l'Ajuntament, segons que has comentat abans, que l'hem justet, i segons que no ens arriba, o sigui, hi ha una manca de comunicació. Llavors, sí que és veritat que nosaltres ens hem d'associar, que mica en mica, degut a la problemàtica, al final, doncs mira, no? La necessitat obliga i al final suposo que ho aconseguirem, però falta una miqueta el recolzament de l'Ajuntament. O sigui, jo amb els 12 anys que fa que tinc el negoci, bueno, no és que no ho recordo, no, és que cap vegada a mi algú m'ha vingut a picar o a tocar
o dir quines necessitats teniu, què fem per vosaltres... Ni aportar un programa de coses que es fan. Per exemple, ja parlem de la zona, de la font d'educació, que ja ens considerem nosaltres mateixos, ja ens anomenem la zona rani, perquè som els poble. I som molta gent. Sí, jo estic al Francesc Marimón i jo també soc comès d'Esparadera. És que és així. Sí. Està tot massa concentrat. Tot està al centre del poble. Massa concentrat, la fiesta que va sonar per tant. Hem adonat que això fa 20 anys potser sí, però ara hi ha moltes botigues al poble. S'ha de treure una mica aquesta visió de que el centre és allò, perquè el centre ja és molt gran. No és només això. No és la plaça de l'Ajuntament, és la plaça. És tot. Al carrer Sant Joan, per exemple, hi ha molts botiguers i allà no s'ha mai res. Sí. Una cosa que també penso, que la Fira de la Passió que s'ha fet aquest any, s'hauria d'haver fet a la Passió. Una cosa que jo penso. No en el centre del poble, com sempre. Home, però davant, allà. Però si el que volem és dinamitzar carrer... Per això, sí, però allà on ho fem allà... Per això, la realitat és la Plorena, a l'inici, havia de ser al seu lloc. O la Plorena, a l'inici, havia de sortir des de Passió. Alguna cosa havia de ser. Si no m'has disposat de l'ocasió, per això anava això. Vam entrar i ens heu de reunir perquè s'ha organitzat carrer de la Passió i va ser bé de comerç. Susana comentava això de la zona blava, que ens sembla perfecta, perquè si no, no n'hi hauria habitació, que hi ha habitació, però el que passa és que hauria d'haver més aparcament perquè poguessin aparcar la gent. Jo sempre he demanat, el màxim d'hores són 2 hores que pots estar. Clar, jo, una persona que vingui de fora, que vagi a la perruqueria, 2 hores són justetes. No sé si es poden ficar vos diquets ara. No ho sé, jo sé que n'hi ha puestos que pots estar, pots agafar 6 hores. És la manera també d'anar al centre del poble, d'anar a puestos de fora del centre del poble, que es pugui jugar la gent més tranquil·lament, si aparca el cotxe i està 5 hores. És una manera de fer... Ambulatori, recados, que li quan no pots estar pagant el cotxe de la Generalitat. Però és que estàs patint i llavors no estàs... Bueno, que estamos con el móvil, ¿no? Yo ya, yo la primera que no lo olvidé. No, tampoco, pero estamos en un problema. Sí, pero yo voy a mirar, por ejemplo, y voy a la playa y me quedo 6 horas y pongo 6 horas y me orientaré. Sí, que el mantenia molt bé. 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 Sí